i els hem proposat als que participen que diguin alguna cosa. Són les 10 de la mañana. Un dia soleado y escuchas una conversación. ¿Te toca robar? Sí, pero el pic está hecho un festo tú. Yo te puedo echar una mano, tengo que compensar para el mall y después he quedado comunicándonos para hablar de tapo nosotros. Hola, me llamo Rubén Ramos Oveira, como todo el mundo. Bienvenidos a Cal Mas Déu. El públic ja no és el nostre problema. Así es racional el miedo. ¿Sí? Y es lo que nos quieren inculcar. Miedo al otro, miedo a las mochilas sin dueño, ¿sí? Miedo al extraño. Ho diu clarament, que es fotin els artistes. Sí, yo no sé vosotros, pero yo trabajo con músicos, veo que muchos de mis alumnos, amigos músicos, se están replegando, entrando en esa lógica del miedo. Però qualsevol persona que hagi tocat o cantat una melodia sap que pots fer-hi moltes modificacions sense que deixi de ser la mateixa melodia. Sinó perquè l'art és el símbol d'aquesta gegantina desfeta administrativa d'aquesta crisi. I tenen moltíssima raó. Hemos perdido el control económico de nuestra actividad, pero no tenemos por qué perder el control simbólico de la misma. Ells ens foten, nosaltres els fotrem. Aleshores, des de la perspectiva de la música, si hem de creure el criteri d'aquesta mena de policia de l'intel·lecte, que és l'esgall, una cançó consisteix en dues coses, en una melodia i uns acords. Aleshores em va passar pel cap, d'una manera molt vaga, al començament, i sense saber gaire per què, una frase d'aquestes que dèiem, carregades de sentit, que volen dir quelcom que no és banal, però que no saps exactament què volen dir. Enseñándoos unas palabras, espero abrir una ventana a cómo vivimos y la cultura que seguimos creando. Però el meu problema és que si no llegeixo el paper, tardaré molt més de 5 minuts i us posaré nerviosos. De manera que el llegeixo, però demanant disculpes, perquè sé molt bé que la paraula no és substituïble per mi. Si algo es fa per compartir, és una paella. Jo una paella per menys de 15 no la faig. És que serem 7, dius. Fes calçots. La majoria de la gent, quan dice sé, en realitat lo que està diciendo és creo. Yo creo que el arte es la única actividad que permite al ser humano manifestarse como verdadero individuo. El que es demana és la cancel·lació del contracte polític que s'escrigué quan la transició. L'art com a fabricant de ciutadania. La frase era aquesta. Quan participem de la raó, diem la veritat. Mentim quan som peculiars. I la manera com estic intentant canviar jo mi vida és abandonando mis deseos para dejar de ser sordo y ciego al mundo que me rodea. En realitat no existeixen les obres musicals, sinó que existeix la música. Pero antes de continuar, me gustaría compartir con vosotros una imagen. Bertín Osborne, desnudo, cabalgando por la playa. Aquesta és una de les tantíssimes vegades en què una idea romàntica, suposadament apolítica i pura, està en la base de les iniquitats que aquesta mena de capitalisme integral... 20.000 euros li heu donat un tio gratí, concretament per anar a la Xina? Total. La cultura ja existia abans de la indústria cultural. Perquè ara es porta molt un concepte que es diu procomún, que això ja estava a la mitjana, el Nebrija ja ho recollia, i les cartes pueblas i els fueros... Cal Mas Déu és un experimento, un espacio de encuentro y acción para el cambio social. Vale, ja havia guanyat total, vam fer el crowdfunding. Què tenia d'interessar això? Que la gent és qui fa possible el teu projecte, s'implica des del principi, i si com has sigut productor des del principi, has de mantindre un diàleg. I entonces el espectador no entra quan tu estrenes la peli, sinó que entra en el moment que tu tens la idea. Això que ho fes, per exemple, la burgesia liberal del 19, prendre com a referent les comunitats urbanes i els comuns, que d'aquí ve, el bé comú, que també s'utilitza molt ara, que és un concepte
sóc, a més aquí el company, elaborat des d'Aristòtil i que l'edat mitjana a través del dret romà i l'escolàstica prenen amb gran força, però per legitimar no res més que la seva explotació. Jo, tornant al tema de la indústria, a mi cada vegada m'agrada més la cultura preindustrial. Jo escolto el Pep Guimeno Botifarra i estic enamorat. Em digueres que em volies, ah, vinga, i em passa bomba, no? I fins i tot, una cosa que m'ha fet molta gràcia, diuen que los comuneros això ho aconseguien mitjançant fortes redes de pertenència com a la família o l'aldea. I això ho posa com a exemple a seguir. Va, a mi això, la família, l'aldea, vull dir, ja ho hem parlat amb el moviment feminista. Vull dir, que ara això es reprengui com a tal, sense una crítica històrica, per això potser aquí la meva intervenció, em fa una miqueta de por. La incomoditat del públic davant de l'art contemporani no hauria de ser més o només la conseqüència de l'art, sinó la seva principal motivació. Jo d'això no n'estic gens segur, naturalment, que tot això sigui veritat. Tampoc no estic segur que sigui mentida. Només és un punt de vista molt digne de consideració. Que es fotin ells, el públic també. Per als desvetllats, el món és un de sol i comú. A l'adormir-se, cadascú es gira per un món propi. Que sobretot deslegitima qualsevol combat dialèctic que s'utilitzi contra el capitalisme, que com tots els que ens han precedit aquí han demostrat bastament, ens està destrossant. Perquè... Total, que cultura popular i alegria.